Assessoria de Serveis Jurídics, Llucia Guiteres, SL, patrocina aquest programa. Vegetàlia et convida a alimentar-te d'una manera natural i saludable. Perquè som el que mengem, Vegetàlia t'ofereix més de 1.000 productes d'alimentació ecològica. I és que una bona alimentació és la base per viure en plenitud. Ara més que mai, l'equilibri i el benestar són a les teves mans. Tens a sopar! Des de 1986, Vegetàlia és empresa pionera al sector ecològic, elaborant i distribuint els aliments naturals i biològics de la millor qualitat. A les seus de Vegetàlia, al Mas Montserrat de Castellcí, en plena natura, conreem i produïm productes que provenen de la terra perquè arribin a les vostres llars amb totes les garanties. A Vegetàlia no només ens esforcem per oferir-te la millor qualitat, sinó també per ser molt a prop teu. Podeu trobar els nostres productes en una amplíssima xarxa de botigues arreu de Catalunya. Seitan, tofu, tempe i tot el que necessites per una bona alimentació ecològica. Vegetàlia, compromesos amb la natura, la salut i el benestar. Vegetàlia, compromesos amb tu. Les paraules són una de les vies a través de les quals les persones ens comuniquem les unes amb les altres. Quan parlem, una part de nosaltres arriba a la persona que ens està escoltant. Que el que arribi sigui de major o menor qualitat depèn en gran part de les paraules utilitzades i del nostre estat mentre les pronunciem. Fins a quin punt les paraules influeixen en nosaltres i en els demés? I en els més menuts, poden les paraules adequades influir positivament en el desenvolupament dels nens? Quina seria la manera òptima de comunicar-nos amb ells? Avui, de tot això en parlarem amb la Marta Bosch, educadora infantil, doula i terapeuta familiar. Hola, molt benvinguts a una nova edició d'Invitació a Viure. Avui tenim amb nosaltres a la Marta Bosch. Hola, molt benvinguda. Hola, gràcies per estar aquí. El títol del programa d'avui és El poder de les paraules, un títol que m'agrada molt, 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 molt i molt. Marta, les paraules són el punt de partida de tot el que és humà? Sí, les paraules són el punt de partida de tot el que és humà, molt bé ho dius. De fet, les paraules tenen la capacitat de crear, de destruir, de sanar. Així les paraules tenen poder. Moltíssim, moltíssim. Tot el que es diu ens afecta. I tenen, vull dir, a nivell individual i a nivell col·lectiu, sempre i quan hi hagi la consciència del que s'està dient. Definint per consciència allò que un sap que està fent obrant bé o obrant malament. Per tant, les paraules, no?, poden nodrir o poden destruir. I quina és la naturalesa d'aquest poder? Aquesta consciència, potser? Aquesta consciència. De paraules n'hi ha moltíssimes i a vegades també, segons quines paraules, per una persona poden representar una cosa o una altra. Però quan hi ha aquesta consciència i aquesta empatia, no?, de saber que l'altre receptor com ho rep o quin ordre dintre de la seva estructura, des que ets petit, t'has creat, doncs t'afectaran d'una manera o d'una altra. Les paraules, ara centrem-nos en el món dels nadons i dels infants, influeixen en nosaltres quan som petits, quan som nadons, o hi tenen a veure també d'altres factors? Hi tenen a veure altres factors. Perquè una paraula en si sola no és res, la pots haver sentit inclús fredament, no?
I no, jo que sé, podem dir, és molt bonic, però gràcies. Ho podem dir molt amable. Però ho podem dir sense cap mena d'il·lusió, sense cap mena d'èmfasi, vull dir que no. El que realment arriba de la paraula és tot això altre, no? Vull dir que diuen que hi ha un 7% del que ens arriba és la paraula, i l'altre, el 35%, em sembla que és la gesticulació, el to deu ser importantíssim. Molt. Per exemple, amb els nadons, com ens hi acostem, no els diem, hola bonic, què tal, com estàs? No? Això seria, potser, inclús ho interpretarien malament. Sí. El to és importantíssim, de com es diuen les coses. Vull dir, pots embolcallar amb una paraula, pots ferir, però com? És aquest to, és aquesta manera, aquesta intenció. Perquè si amb un nadó li dius, però que lleig que és, fill meu, i quant t'estimo i tal, segurament serà molt millor dit així que no, que maco que ets, no sé què, no? Jo penso que els nens capten, jo dic que són radars emocionals, i capten per les vies aferents la intenció d'aquestes paraules. I les van construint a mesura que les van vivint i les van reafirmant amb l'actitud, amb la consciència del que els hi està emetent les paraules. Quina seria la manera més òptima de comunicar-nos amb els infants? La manera més òptima de comunicar-nos amb els infants seria des de la consciència, des d'aquest estar present, des de... Home, si tu t'alimenten de paraules tendres, de paraules dolces, però també de veritat, perquè necessitem que allò... Necessitem que el que vivim sigui nombrat, perquè allò que no està nombrat no és. No, m'enteneu? Sí, jo sí, puc sí. Haver tingut una vivència, però si el pare o la mare no me la nombren quan sóc petit, tinc una emoció física, la tinc en el cos, però allò no està nombrat. Per tant, allò no ha passat. Aquella criatura que li anem nombrant les coses que van passant, et posaré també un altre exemple en aquest sentit, hi va haver una prova molt dura en el segle, a principis del segle XX, jo la trobo duríssima, no se saben molt les dades com es va fer la tria, no se saben si eren, van agafar nadons, i els nadons no sé si la mare els va entregar, eren nens abandonats, no ho sé. El cas és que van agafar aquestes criatures i les van tancar en una habitació amb un boxer, i la consigna de les infermeres era entraven amb mascareta, els heu de netejar, els heu de canviar, els heu de donar menjar, però no els podeu dir, no els podeu parlar ni els podeu cantar. La cruesa, bueno, és molt cru, no? Però el resultat d'això va ser que molts, els que van sobreviure van ser deficients profunds, i els que doncs ho van patir d'una manera terrible, no van poder subsistir. Vull dir que l'home no tan sols de pa viu. La força de l'amor. Els codificatius o etiquetes que ens han penjat de petits segueixen actuant en nosaltres com ja som adults? Si no en prens consciència, sí. Penso que és molt important pensar-nos... Vull dir, ens construïm amb el que es diu de nosaltres. S'ha parlat molt de l'autoestima, i una persona té estima perquè se sent estimada, no? Ja hem parlat en altres programes, dir, una criatura, un bebè, necessita, vull dir, no li pots anar dient paraules si tu no l'estàs atenent. Si va brut, doncs l'has de canviar, si té gana, doncs li has de donar menjar, però es anirà construint, inclús amb el respecte i amb l'espera, mentre jo li vaig explicant tot el que va succeint i vaig interpretant tot el que ell va vivint. És molt important, per tant, tenir cura de que tots els actes que passin siguin ben explicats i amb un to amorós, per el que dedueixo del que tu dius. Sí, sí, i que siguin nombrats. I tot això que parlaves, no? Que em preguntaves dels qualificatius, si a un nen li dic ets brut, ets preciós, tot això té una connotació, i penso que hauríem de plantejar-nos des de com ens hem construït nosaltres. Cadascú s'hauria de preguntar què ha dit la meva mare de mi, quines paraules recordo amoroses, què ha dit la meva mare de mi, me n'ha dit alguna? I potser, si estic revisant, hi ha gent que a vegades no en troba cap. És molt dur, això, Sí. És molt dur. Això pot destruir una vida.
o pot fer molt mal en una vida, no? Sí, no només estem fets d'una persona, no? Vull dir, estem fets de moltes. D'un entorn, sí, no? Però penso que tots ens hauríem de preguntar què diu la meva mare, què ha dit la meva mare de mi. Jo sóc, perquè aquest jo sóc net, jo sóc llest, jo sóc, actua amb nosaltres, i si no en prenem consciència, actua fins que ets molt gran. Perquè normalment quan hi ha una carta de presentació, diuen, Llucià, qui ets tu? No? Com et defineixes? Normalment sempre expliquem doncs, el que se'ns ha dit de nosaltres. És que és el que tenim. Prendre consciència de que una persona no és ni bruta, ni és lletja, ni és bonic, vull dir, és moltes més coses. Penso que el que ens ajuda més, l'eina que ens ajuda més a parlar de nosaltres o de les persones, és descriure allò que veiem. I si tenim consciència, mai podrem ferir. Una persona ferida i que vagi arrastrant això, aquí podem crear una cadena que duri generacions, no? Perquè ell segurament ho transferirà als seus fills, els seus fills ho transferiran. Qui és el valent que trenca aquesta cadena? Qui serà el valent que trenca? Pregunto, eh? Ho hem de ser tots, ho hem de fer entre tots. Per exemple, ara tenim una crisi, no? I tenim unes paraules, sí, com una càrrega molt, molt negativa. No? Molt negativa. Sí. I, per exemple, doncs, a nivell polític, no? De vegades és com molt veure l'altre com negatiu o destructiu, no? Vull dir, si només parlem de les accions, de les coses que estan passant, no hem de ferir ningú, no? Amb un nen petit, per exemple, el puc dir-te, és que ets molt brut, ets molt cotxinot, no? En canvi, dir, ostres, veig que doncs, el terra està empastifat, s'ha embrutat, li estàs donant eines per poder actuar, descriure el que és. Li podem dir, home, mira, vigila, que està molt brut el terra i t'has embrutat, no? És molt diferent de dir, ets un brut. Ets un brut, ets un cotxino. Totes aquestes paraules estan actuant en mi. També, per exemple, quan no és el mateix dir que ets una persona taupera, amb un nen petit doncs, que tot just està començant a coordinar, i agafa un vas d'aigua i el porta a la taula, si tu li dius, vigila que caurà, que ho tiraràs a terra, moltes vegades aquestes frases actuen com profecies. I és molt diferent quan tu li dius, agafa el fort. Perquè d'alguna manera o d'altra manera l'estàs pressionant. Sí. L'estàs pressionant. No? El tiraràs a terra i el nen, el tiraré a terra i el tiraré a terra. No? Sí. Totes les paraules que són, que et valoren, que tu pots, penso que això, i que les accions, a vegades estem, ens pengem molts qualificatius, i les accions... Les accions, sí, sí. Les accions, si les descrivim, no fan mal i ajuden a poder superar-se. No? Un nen, per exemple, també que li puguis dir bueno, doncs que sigui molt exigent o que, bueno, que sigui, que es mostri molt exigent, ara estic rectificant, que es mostri molt exigent i que sigui, doncs, o que es mostri també molt tossut, podríem dir-li, escolta'm, bueno, que ell vol que per exemple, doncs, que alguna acció o que quedis a llegir amb ell un llibre o que facis alguna cosa i bueno, tu penses que no aquella criatura no li convé i que ho pot fer sol. No? I què li has de dir? Què li has de dir? Jo sé que tu pots, et costa, però jo sé que tu pots. Vull dir, sempre... I mantenir-te, donar... Mantenir-te allà, sé que pots i que ho pots canviar, això que... El que suposo que no hem de fer és enfocar-li des d'una perspectiva negativa, oi? Dir-li, és que no ets capaç, és que em necessites per tot... suposo que això, molt malament, oi? Sí. Molt malament. Sí, sí, perquè et fa mal, i això que parlaves, no?, d'una generació amb l'altra, per exemple, mira, també la confusió a vegades de les paraules, d'una generació amb l'altra ens podem anar dient les mateixes paraules sempre, i de fet hi ha paraules que són més, les practiquem més en una família, no?, que fora, bueno, que en una altra, i això es va passant de generació en generació. Aleshores, quan... algú se n'adona i les pot canviar i les vol canviar perquè és una cosa que d'analitzar-me què és el que es diu a casa
Per exemple, hi havia una mare que em comentava, és que jo a casa crido, em desfogo, i a casa, a fora de casa, sóc molt, molt ben sonant, no? Vull dir, molt correcta. Ella mateixa va fer la reflexió dient que la seva filla, doncs, a casa es comportava d'aquesta manera i s'estava queixant. Quan fem una reflexió, vull dir, no podem rebre allò que no hem donat. No hem donat. I, bueno, doncs això és un llibre universal. Escolta, tinc un dubte. En la gestació, les paraules que pugui dir la mare al seu fetus, afecten? No afecten? Se n'entera el fetus? No se n'entera? Afecten totalment. Afecten totalment? Sí, totalment. Així per curiositat, vull dir, des de molt petitons, des de que són molt petits, el fetus, l'oïda és una capacitat que se'ns desperta molt, molt ràpida. Quan la criatura, o quan la mare, nosaltres els diem, amb les mares els hi podem dir moltes coses, la podem fer sentir bé, la podem fer sentir malament, i per les vies aferents, vull dir, totes les sensacions a nivell químic li arriben en aquesta criatura, com ella ho viu. Normalment és una etapa de vulnerabilitat, també per les hormones, no? Per les hormones que estan més alterades. Dir-li a una dona, i això ho he comprovat moltes vegades, que dubtar del seu embràs, dubtar de la seva capacitat de maternatge, dubtar de la seva... dir-li a vegades, doncs, és que aquesta criatura és petita, fer unes afirmacions tan contundents, negatives. La pots arribar a fer patir moltíssim. I ella ho transmetrà? I ella, clar, si jo estic nerviosa i porto aquest ésser dintre meu, ho transmeto en el bebè, en la criatura. I també tot, una altra cosa té a veure també amb tot el que jo em dic. Soc capaç de dir-me. Per exemple, si estic nerviosa o potser no et desitjo, però si jo ho nombro, o estic enfadada perquè estic embarassada, si jo ho nombro, la criatura és com dir, vale, és una cosa de la meva mare, no és meva. Atenció aquí, veiem, atenció aquí, que el tema és interessant. Jo puc sentir que no vull aquest fill, però si un nombre és pitjor. No, és millor, perquè m'està clarificant, m'està dient allò que és. El que ens fa patir és quan diem allò que no és. Quan volem aparentar, representar, quan vivim amb la mentida, perquè pot ser una mentida... Jo penso que no hi ha mentides bones. Vull dir, quan jo no estic dient el que realment, nombrar les coses, no hi ha més. Per exemple, la por. No? Puc sentir por, però quan algú m'ajuda a analitzar la meva por i puc nombrar què és el que em fa por, és que la por desapareix, o si més no l'accepto. Però, per exemple, en el cas aquest que estava jo posant d'exemple, jo no et desitjo. És dur, no? És molt dur. És molt dur. Mira, és millor dir-ho que callar-ho. Sí. T'explicaré una cosa que fa poc, doncs ara vaig sentir, no?, una noia que... Bueno, vam fer un taller del plor i, bueno, vam expressar, doncs, varis, doncs, el que havia representat o com ens havien viscut els nostres pares. I quan... Bueno, ella li va tocar moltíssim i va tenir la necessitat de demanar-li amb la seva mare com havia sigut la seva història. I aquí, doncs, aquesta noia, la mare, li va demanar, sisplau, explica'm una miqueta com va ser els meus principis de la vida, no? Li va dir, mira, vine, seu, que t'explicaré, vull dir, jo no et desitjava i inclús, doncs, vaig intentar avortar-te. Això és molt dur, però la filla, vull dir, van poder plorar, es van poder abraçar, i li va explicar el per què, jo em sento, vull dir, la situació, doncs, que aquella senyora tenia en aquell moment, no? Que jo no sóc ningú per jutjar ningú, vull dir, doncs li passaven moltes coses. La filla va dir, ara entenc moltes vegades el desig i la ràbia que jo he sentit per la meva mare, que tots podem pensar, oi, això ho he sentit una mica, bueno, és normal, no? Però que tot aquest sentiment, quan és nombrat, és que allibera de la càrrega que jo estic vivint. Sí? Molt interessant, molt interessant. Així, com podem ajudar a través de les paraules a que, de fet, gairebé ho has contestat, a que els nens consolidin una bona autoestima? Però no és per de més incidir-hi.
És important tot allò que els hi diem i com els hi diem. Si els hi diem... Oi, també les paraules, a vegades els qualificatius positius, no? Si ets molt bo, hi ha un molt dolent. Si ets molt llest, també pot ser que hi hagi un molt tonto, no? Per tant, penso que nombrar el que va succeint. Ostres, faig un dibuix i porto el dibuix, mira quin dibuix. Puc dir-te, oh, que maco. En canvi, puc dir, ostres, quin dibuix. Veig que has dibuixat un riu i nombrar-lo, descriure'l. Això la criatura veu que t'estàs interessant per ell i no l'estàs sancionant. I el nen potser també inclús podrà aportar-hi més coses, eh? Se sentirà vist i no se sentirà jutjat amb aquest dibuix. És maco, és lleig, no? Se sentirà, diguem, acompanyat, se sentirà solidaritzat. Sí. A nivell global, tornem a situar a nivell global, com afecten les paraules en les nostres relacions amb els demés, en la salut, en la societat, etc., etc.? Ens afecten totalment. Una paraula pot sanar, una paraula pot destruir, això ja ho hem dit. Per exemple, a vegades passes pel carrer, no?, i sents diversos grups de persones parlant, i a mi em va passar fa pocs dies, no?, que vaig passar poc per un carrer de Manresa i un parlava de la crisi. Per tant, tot eren connotacions negatives. Uns altres s'estaven discutint i hi havia unes paraules, doncs, com molt malsonants, dures, no? Ostres, és com que no és agradable. Vull dir, qualsevol persona que tenim a davant, un hola, com estàs, si a darrere hi ha la consciència, podem transformar el món. De fet, també hi ha un senyor que és japonès, que es diu Amu, em sembla, que va parlar del poder de les paraules amb la transformació de l'aigua. El poder de les paraules amb la transformació de l'aigua, sí. Les paraules, ell explica que segons quines paraules emetem a l'aigua o se'ls hi escriuen a sota, bueno, es poden posar a sota del... transformen la molècula, la composició d'aquesta aigua. També hi ha qui diu que si parles amorosament a les plantes, aquestes creixen més maques i més robustes. Seria això, també? Seria això, sí, sí. De fet, una persona que mai té... No és qüestió de ser bo que vol dir tan bo que no diu mai res, que això, una persona que parla però que fa sentir bé o que no crea falses il·lusions, sinó que amb consciència podem anar construint i fent sentir els altres bé. Tot allò que diguis amb un nen, em sembla que hi ha una frase que diu més o menys així, tot allò que diguis amb un nen, sempre que mai el pugui ferir, que sempre aquest nen amb aquestes paraules pugui construir un món millor. Vale. I si ens revisem a casa, ens revisem què és el que jo dic, cada dia, és que podem treure molt profit tots plegats. I això també ho podem aplicar als adults? Totalment. Escolta, per acabar, una última pregunta. Vivim uns moments d'usos econòmicament, gent que ho ha perdut tot, gent desesperada perquè no té feina, ha perdut la casa, els polítics s'estan insultant tot el dia entre ells. Què podríem fer per canviar aquest clima? Revisar les nostres paraules, revisar tot l'argot generacional. Què és el que s'ha dit? Què és el que no ens ha alimentat? Què és el que ens ha destruït? I canviar-lo. I això és possible, però cal revisar tot. Perquè amb aquesta negativitat vols dir que canviarem gran cosa en positiu? Uh-huh. No, que... no. No, oi? No. Si anem amb negativitat no podrem canviar res. Vull dir, si anem amb les paraules, mira, parafrasejant el llac, no? Sí. La paraula que parla, hi ha una cançó que és preciosa, que a mi m'agrada molt, que és de la tendresa, no? Uh-huh. Vull dir, si no fos per la tendresa, la vida, quin sentit té? I ell parla, diu, plebes d'aquest món, uniu-se, no? Una miqueta
Com? Ens diu bledes d'aquest món, bledos i bledes d'aquest món, uniu-se i comencem a canviar tot el nostre llenguatge. Des d'un petit tu pots, si ets conscient de com l'estàs tractant, i així d'adults, doncs, tot allò que ens parlem positivament o negativament, descriure. Per què no descrivim el que hem estat visquent? Si descrivim el que hem estat visquent, no fem mal a ningú, ens ajuda a analitzar-nos i ens ajuda a transformar-ho. Moltes gràcies, Marta, per haver estat aquí i haver-nos il·lustrat sobre aquest tema que se les porta. Em quedo amb una frase de la Marta, em quedo amb una frase que m'ha agradat molt, que és el poder de la tendresa. Moltes gràcies per haver-nos elegit. Penseu que el programa encara no s'acaba aquí, ens queden les píndoles de coneixement i la frase final. Si ho voleu, la setmana propera ens tornem a trobar. Gràcies i adeu-siau. Vegetàlia et convida a alimentar-te d'una manera natural i saludable. Perquè som el que mengem, Vegetàlia t'ofereix més de 1.000 productes d'alimentació ecològica. I és que una bona alimentació és la base per viure en plenitud. Ara més que mai, l'equilibri i el benestar són a les teves mans. Tens de sopar! Des de 1986, Vegetàlia és empresa pionera al sector ecològic, elaborant i distribuint els aliments naturals i biològics de la millor qualitat. A la seu de Vegetàlia, al Mas Montserrat de Castellcí, en plena natura, conreem i produïm productes que provenen de la terra perquè arribin a les vostres llars amb totes les garanties. A Vegetàlia no només ens esforcem per oferir-te la millor qualitat, sinó també per ser molt a prop teu. Podeu trobar els nostres productes en una amplíssima xarxa de botigues arreu de Catalunya. Seitan, tofu, tempe i tot el que necessites per una bona alimentació ecològica. Vegetàlia, compromesos amb la natura, la salut i el benestar. Vegetàlia, compromesos amb tu. Assessoria de Serveis Jurídics, Llucià Guiteres, SL, ha patrocinat aquest programa.